Ricardito, tens una missió a complir. Una missió? Quina missió? La de fer-te de pare! Qui és aquesta dona? Que és del barri. Ui, deixeu córrer, no hi té res a fer. No li agraden els homes. Roger, hem de parlar. Mira, jo me'n vaig a casa perquè m'apreten els sostenidors. Saps què passa? Com que no em porto mai, no estic acostumada a portar-n'hi. I m'apreten els mugrons. Clar. Adéu. Estiu bé? Qui és aquesta? El meu pare. Ei. És que me'n vaig una temporadeta i ho regireu tot. M'has remenat l'habitació? Quan he vist la teva habitació m'ha semblat que entrava en una discoteca. Tot era de color verd catxungo. L'has pintat de color rosa fosforescent. Sembla una Barbie. El meu ordinador no es toca. Ai, que raret. És que el meu pare és com és i la presó l'ha tornat més com és. No t'ho repetiré 2 cops. O ell o jo. Saps, Sílvia? A mi també m'agradaria viure amb tu, però no hi ha manera. El meu pare no se'n va ni amb lleixiu. Mira, Roger, jo sóc de bona família. Cada cop que vinc en aquesta casa no vull tenir la sensació de que estic dintre d'una presó. M'entens? Vull dir que o el teu pare se'n va o t'hauré de deixar. No. No em deixis, Sílvia, sisplau. Pedro, ni la cunyada ha aconseguit que l'ocellet torni a la gàbia. Ja m'agradaria a mi caçar el pajarito este. Fes-ho, Pedro, fes-ho. Ets l'únic que pot fer-ho. No sé per què, però només et fa cas a tu. Que què? Que torni jo? I una merda. No, home, és que em caurien més anys que tu. Sí, és clar que et trobo a faltar. Va, Pedro, home, no et posis així. Va, em faràs plorar, eh? És que jo he canviat d'idea, Roger, saps? Perquè és que jo a vegades sóc massa impulsiva, no? I llavors he decidit, doncs, que podríem viure junts una temporadeta aquí. A que t'agrada la idea? Em pensava que tots plegats teníeu raó. Tu, el Pedro, la tieta Margarita, ja no em necessites per res. És que ho fem pel teu bé, papa. Aquestes coses es fan al llit. Però no t'havies d'entregar a la policia. Se m'ha girat la truita, noi. Em quedo.